és el primer cítric fresc i de quilòmetre zero que tenim enguany a les nostres illes. A diferència de les taronges que hem menjat fins ara, aquestes no han estat dins cap càmera. Comença la collita dels cítrics i gràcies a la producció d'un pagès, enguany la cooperativa de Solla tindrà clementines fins a l'abril. És una varietat que han creat dins els laboratoris, ve per febrer, març, abril, és una varietat molt tardana, i perquè hem de tenir en compte que la clementina per Nadal ja s'acaba, després per gener ja et seca, ja no obres, i bueno, en els amants d'aquesta varietat de cítric, pues tindran com a mínim ara mig any per poder-la consumir. Les collites s'han iniciat tal com estava previst, tot i que pareixia que no partirien bé. Venim d'un estiu relativament suau, no hi ha hagut temperatures molt elevades, i l'anabelina, Newhall i algunes clementines són susceptibles de ser picades per aquesta mosca. La collita s'ha iniciat tal com estava previst, tot i que pareixia que no partiria bé. I encara que no siguin ben verdes, no vol dir que no estiguin a punt. Són perfectament dolces, sí. Nosaltres miram els graus brits que tenen, és a dir, la dolçor, les tastam i si són aptes per comercialitzar, els comercialitzam. Perquè la clementina agafi color i la taronja en general se necessiten temperatures fresques als vespres. De cada vegada el producte local atreu més els mallorquins, però un 50% de la producció es continua exportant cada any a Alemanya.